Doncs després d'aquesta conversa amb, amb el professor, estem arribant al final d'aquest acte. Eh, uh, els demano si poden eh, uh, esperar-se que, que ho acabem, Claurà aquest acte en representació del govern de la Generalitat, el senyor Oriol Morera, gerent de la Regió Sanitària de Barcelona. Si us plau, si ens pot acompanyar a l'escenari. Molt bé. Autoritats, senyores, senyors, professor Major Zaragoza, doctor Pere Soleil, doctor Vicenç Martínez, doctora, directora general Cristina Iniesta, senyores, senyors, bona tarda. Mirin, només l'atzart ha fet coincidir que avui aquesta celebració coincidís amb una agenda política i parlamentària especial i singular. I de retruc, de retruc amb aquest fet, aquesta circumstància m'atorga a mi com a gerent de la Regió Sanitària de Barcelona l'honor, la possibilitat de nom del govern adreçar-me a tots vostès de forma breu. Amb un auditori com aquest, parlar, i que sigui de forma molt curta, després del professor Mayor Zaragoza i després d'haver escoltat tot el que ens ha dit, suposaran vostès que no és gens fàcil. Encara que ell ha sigut una entrevista, una entrevista a un home savi, a un català universal, i el meu paper és el de representació institucional. Doncs parlar després del professor Mayor Zaragoza és francament difícil. Quan el doctor Vicenç Martínez feia una breu pinzellada al, a un resum del currículum dels seus mèrits, pues, un simplement té la sensació de fer-se petit, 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 i jo és la sensació que he tingut i que que tampoc m'ha vingut de nou perquè coneixem la trajectòria del professor Zaragoza, major Zaragoza. Però bé, eh, la meva intervenció avui aquí és en nom del Govern de la Generalitat adreçar-los a unes paraules i celebrant el 60 aniversari d'aquesta institució no poden ser altres que paraules de reconeixement i d'agraïment. 60 anys d'Hospital Universitari del Vall d'Hebron donen per molt. Es podrien fer resums fins i tot molt més exhaustius i molt, molt més llargs eh, que els que ha fet el doctor Martínez. Però si seleccionem aquelles dues eh, missatges que crec que és important de traslladar-los a vostès, és aquest sentiment de reconeixement i sentiment d'agraïment. Reconeixement a una tasca de servei donat al llarg d'aquests 60 anys, Reconeixement a tot el que representa el que s'ha fet des d'aquest hospital universitari, el que s'ha fet per les persones, els ciutadans, el que s'ha fet per la recerca, el que s'ha fet per la docència, el que s'ha fet per al sistema sanitari, el que s'ha fet per la ciutat, per la pròpia ciutat de Barcelona. Jo diria que no és tant que el Vall d'Hebron presumeixi de ciutat, sinó que la ciutat de Barcelona sempre ha presumit de ser la ciutat on hi ha instal·lat l'Hospital Universitari del Vall d'Hebron. I també eh, agraïment pel que ha representat per la ciutat i pel país. Dins d'aquestes paraules de reconeixement, voldria fer constar que, mirin, pobre d'aquell país, d'aquella institució, d'aquella administració que no és capaç de fer un exercici d'autocrítica, que no és capaç des de l'autocrítica i el reconeixement de les mancances orientar noves polítiques de millora. Però també és cert que pobre d'aquell país que no sap posar en valor els seus guanys, els seus mèrits, els seus resultats, i això és el que crec que hauria de significar aquests, aquesta celebració, aquest seguit d'actes per celebrar el 60 aniversari d'aquesta institució. Posar en valor allò que s'ha fet. És cert que és una combinació de les dues coses. Posar en valor, reconèixer i corregir el que ens donarà l'energia, la força, el posicionament per afrontar un futur que ben segur no serà gens fàcil. Però jo anava pensant, conforme el professor Mayor Zaragoza anava desgranant aquesta entrevista, quantes coses de les que ell deia eh, són aplicables en aquests moments d'una incertesa, d'un... a vegades algú, penso que amb un excés de pessimisme, analitza el present eh, en un futur on siguem capaços, capaços entre tots de sortir d'allò que ell deia de la inèrcia si som capaços de sortir de la inèrcia, si som capaços de seguir creant eh, noves solucions en el, a, a les realitats de cada moment, si som capaços de no fer disbarats, com aquell que ell deia, això és un disbarat. Set lleis d'educació en pocs anys, això és un disbarat. Per això anava pensant aquestes coses que deia el professor amb el relacionar-les amb la nostra realitat actual. Si som capaços de tot això aplicar-ho, penso que es pot augurar llarga vida i molts més celebracions de 60 aniversaris en aquesta, en aquesta institució. Després dèiem agraïment. En primer lloc, permetin que faci un parèntesis, agrair al professor Mayor Zaragoza. El professor Mayor Zaragoza és difícil trobar una persona que ha estat molt reconeguda molt valorada, molt premiada. Se'n podrien destacar. Ell fins i tot tenia un... Diu, quina és de les funcions que vostè ha fet, quina és la que recorda? I parlava càtedra, eh? de la seva càtedra, de la seva càtedra com a una de les funcions que més el van estimular. Però jo no em detindria cap d'elles. El professor Zaragoza, Mayor Zaragoza, se l'ha d'agrair la trajectòria gràcies a tota una trajectòria, a tota una vida dedicada, a, dedicant la seva saviesa i la seva capacitat, dedicada a, a, a les tasques, a les moltes tasques que han pres. Però jo en destacaria una. Cal una capacitat, cal una saviesa, però sobretot cal molta generositat. Gràcies, professor, per la seva generositat. Però després l'agraïment ve Podria llistar tota una sèrie d'institucions, de persones, de, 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 de persones de l'àmbit directiu, de persones individuals de l'àmbit professional que es mereixerien ser llistats en aquests agraïments. Però el temps no dona, jo he dit que seria breu i segueixo mantenint-ho, que ho seré. Per tant, deixi'm que aquest agraïment d'una forma simbòlica i sentida vagi adreçat a tot el conjunt de professionals, a tot el conjunt de professionals que han fet possible amb la seva feina, amb el seu coneixement, amb el seu esforç, amb la seva actitud, en molts casos, tota la vida professional, de principi a fi, a totes aquestes persones, que a vegades som injustos al dir entre tots hem fet això. No, entre aquells que són la majoria, que han dedicat esforços, coneixements, actituds, a aquesta institució. A aquests és qui el govern de la Generalitat té el deure, el deure moral i la necessitat a la vegada d'agrair-los que avui puguem estar aquí celebrant 60 anys d'una institució, d'una institució que el servei sanitari ha de ser molt important per a aquesta institució però que pel sistema sanitari, pels representants d'aquest sistema sanitari, Departament de Salut, CatSalut, aquesta institució no és necessària, és imprescindible. No es pot explicar aquest, eh, la vida d'aquest sistema sanitari actual, molt més curta que la pròpia vida de la institució Hospital Universitari Vall d'Hebron, eh, eh, s'han d'explicar conjuntament. Per tot això, moltes gràcies i perquè en un futur immediat sapiguem des de l'administració, des de les estructures directives, prendre aquelles decisions que fugin de la inèrcia, aquelles decisions eh, eh, que no se centrin els problemes econòmics. Jo ja, jo ja he pres nota que el gerent m'ha fet uns encàrrecs, que el gerent ha dit, escolti, aquesta institució, té unes necessitats que no es poden traslladar, traslladar gaire més enllà i que s'han de fer front per garantir d'alguna manera el futur immediat amb els mateixos nivells de qualitat i d'èxit que fins ara. Ho sabem, ho coneixem. Doncs només caldrà que prenguem les decisions encertades i el desig és que siguin en aquesta direcció perquè el que sí que confiem és que els professionals d'aquesta casa seguiran posant exactament el mateix esforç, la mateixa dedicació, la mateixa actitud i la mateixa professionalitat que hi han dedicat fins ara. Moltes gràcies. Doncs ara sí, amb el doctor Oriol Morera donem per acabat aquest inici d'actes institucionals del 60 aniversari de la Vall d'Hebron. Només queda agrair la seva assistència, felicitar-los a tots i a totes i convidar-los, si ho volen, a brindar per aquests 60 anys i pels que vinguin aquí fora al hall amb una copa de cava. Moltíssimes gràcies.